Us presento a Peter, oi? Sí. La Lídia, la Paula, l'Arlet i la Cruz. Hola. Què? Cansada? Només tinc ganes de ficar-me al llit. Em va agafar per la cintura i em va fer un petó. Oh, us vau morrejar? I no només això, no? Em va arrambar contra la paret, em va agafar el cul amb aquelles mans enormes i allà mateix ho vam fer. Què? Arreglar? Si el francès sabés que li sóc infidel. Infidels. A TV3. Dijous a la nit.